Pantalla Barcelona és un programa que va néixer amb la intenció d'apropar el que és la cinematografia realitzada a la ciutat de Barcelona a la ciutadania de la capital. Penso que és una gran oportunitat per curtmetratgistes com nosaltres que no tenim la possibilitat de tenir visibilitat més enllà dels festivals. Significa molt perquè és la meva ciutat i no és fàcil projectar les teves pel·lícules en pantalla gran a la teva ciutat. La veritat és que és una oportunitat molt maca. Pantalla Barcelona, amb aquesta nova edició, que és la quarta, es pot veure a 7 centres cívics a diferents districtes de la ciutat. Un centre cívic juga un paper molt important en dinamitzar la cultura perquè dona la possibilitat d'oferir una programació de qualitat d'una forma gratuïta, accessible a tota la població. Dones Visuals, el que està fent amb el cicle Pantalla Barcelona és donar visibilitat a les professionals dones de la indústria audiovisual de Catalunya. El públic de Barcelona pot descobrir no només els oficis del cine, com són per dins, sinó com són per dins vist des del punt de vista de les dones. Pantalla Barcelona és una forma fora del circuit habitual i comercial que moltes vegades deixen de banda un cinema més arriscat o més d'autor, pot cobrir aquest forat, no? La gent que s'apropi als centres cívics pot trobar coses que igual el circuit comercial no troba. És important venir al Pantalla Barcelona per descobrir el talent que tenim a casa que a vegades ens queda amagat o no ens arriba tan directament.